Arriba al postple. Les formacions polítiques de la ciutat valoraran per a Martorell Televisió el ple ordinari municipal de cada mes. Retre comptes, mocions, pregs, preguntes, sensacions, accions o reaccions, així és com les formacions polítiques de la nostra ciutat veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió de la nostra ciutat, oberta a tothom. Bueno, la primera valoració és que ja després de molt de temps per fi tornem a fer un ple presencial, que això sempre està bé, no és el mateix fer un ple des de casa que no pas aquí amb els companys. I a part d'això, doncs, comentar que molt contents és el grup d'Esquerra per l'aprovació de dues declaracions institucionals que creiem que són molt importants. Una, doncs, que bé, ja coneixeu també vosaltres millor que ningú, que és en contra de la guerra i de condemna a l'atac rus sobre el poble ucraïnès, i la segona declaració institucional de rebuig contra les actituds racistes i xenòfobes i per una societat que no discrimini per qüestions d'origen. Per tant, nosaltres contents en aquest sentit i doncs esperem que al proper ple la situació pandèmica sigui molt millor, que per tant no hi hagin tants contagiats i puguem continuar amb aquesta dinàmica.